Tira, tira. Bueno, està una mica per tot arreu, no? Vale. Oh! Oh! Monedeta! Ai, jope, encara no he tapat aquest forat i ja em criden. Que cert, hi he trobat una bala de 9 mil·límetres, això és que s'han carregat algú. Què hi ha, què sona? Ho has trobat ja? Què és? Algo. Estem preparats? No ho és merda. Pues és una moneda, sí. Deu ser o de Barcelona o de Cineros. Mira, es veu algo. Es veu algo, però la rento un moment i l'encenyo. Un 65, I està fora. O no. O sí. O no. O sí. Sí. O és caqueta. Ahora sí. Grabando. 1, 2, 3. 1, 2, 4, 3, 5. Mai no és suficient. No! L'he de treure. Cabdells! Però bueno, he plantat la passeta i així sortiran més monedes. Bueno, s'ha fet super tard i per tant ara amb la nit no es veu si treus una moneda o una xapa de Pepsi com aquesta i per tant ja anirem cap a casa. Despedeix-te. Adiós. Bueno, hem tornat aquí al mateix camp de matí i hem estat traient, ha sortit una bala, un apuntador i altres monedes, però són pessetes. I aquesta que és de Fernandín. A veure si surt més cosa per aquí. Era un cop. El tren està pitant. Tio, quan trobi alguna cosa, si vols t'enterro alguna cosa, va. Una senyal bona. La veus, no? A veure, va, ensenya'ns com funciona aquest aparato. Està funcionant, saps si funciona? Fot-me'l aquí al mòbil. Sí. Cal per la zona. Per aquí, més per aquí. Ves mirant, tio, si no apartes una mica i el passes per sobre. Fot-lo, sense por. Aquí, viola la terra amb aquest consolador. Tio, aquí al mig. Vale. Mira. Vale. Un tros de coure. Ja saps com funciona. Sí, vibra per aquí. Aquí. Vale, és això d'aquí. Oh, és salsichón! És fijo, és el triangle aquell, tio. Ja veuràs, ja. De qui era el salsichón, com es deia? De pasma. El món està en ruïna. Hey. Vicky. Hey. Hi ha algo aquí.
tu? L'escut del Barça? L'escut del Barça! Sí... L'escut del Barça! Tot el camp! Què has pillat tu? Que vaig a mirar. Deixo de fer un retrasat, potser. I me voy. Era el puto escut del Barça, tio. What the fuck? Jo t'ho trobo. Aquí. No! Amb meva. Són 2 cèntims. Són 2 dineros. 2 dineros. Quin avorriment. Quin sol que fa. Em moro. Ai. Bueno, ara li fotem un repassillo aquí. Ai, joder. Vale, molt millor. Farem un repassillo aquí perquè l'any passat vam treure com 20 monedes en 3 files, o sigui... I vol tornar-lo a passar perquè hauran llaurat, s'haurà mogut la terra i si hi havia tant, doncs hi continuarà sent. O sigui que a rebuscar en... fregar en el fregar... Com es deia? Fregar sobre fregado. No sé parlar, tio. Joder, se senten aquí 8 sirenes, tio. No sé què està passant avui. És la fi del món i nosaltres aquí detectats, saps? Molt malament ho trobo. Toma més sirenes. David, què està passant avui? Bueno, s'ha acabat el cap de setmana i volia ensenyar més o menys la part merdosa de detectar, que és pues, directament la merda que treus. Són 5 quilos que hem tret en aquests 4 dies, 5 quilos que són pues, cartutxos, llaunes, de tot, o sigui, hi ha tot peces d'eines o de vés a saber què. I, bueno, ja que per un cantó heu vist les monedes i tot lo guai, veure també, pues, tota la merda que surt perquè veieu que, joder, que hi ha molta cosa.